La presó de joves de Quatre Camins acull gairebé 400 nois de 18 a 25 anys que compleixen condemna. Els interns poden fer formació ocupacional i en les últimes setmanes els més avançats han participat en el projecte de construcció d'un cotxe elèctric i autònom. Esto lo que estamos haciendo nosotros es el chasis solamente. Luego los ingenieros y todo lo que trabajan en todo esto van poniendo todas las tecnologías que lleva el coche para presentárselo a otras empresas. Els alumnes de Quatre Camins han fet el xassís del cotxe aplicant els coneixements de soldadura que han adquirit en el curs de formació ocupacional. És un curs homologat pel Servei d'Ocupació de Catalunya, com els que es poden fer fora de la presó. El projecte ha estat possible gràcies a la col·laboració de la firma d'enginyeria Altran, que nos ha permitido que nuestros profesionales, aparte de desarrollar su lado de ingeniero, como es en este caso, mantengan una vocación también hacia la sociedad en la ayuda hacia una integración social de estas personas. Aquest és l'aspecte que tindrà el vehicle que fabriquen a la presó quan la resta de proveïdors d'Altran hagin afegit la seva aportació. Ha estat un projecte il·lusionant per als joves interns que hi han participat i ara veuen el seu futur amb més claredat. Y este curso aquí me ha dado la vida. Aquí he aprendido un oficio, he conocido profesionales, he conocido otro sector que ahora mismo es lo que me quiero dedicar. En mi futuro yo lo veo trabajando de soldador. Pues esto en verdad es como si estuvieras aprendiendo como una persona fuera en la calle. No, aquí estamos prohibidos de libertad, pero muchísimas cosas se pueden hacer para aprovecharlo para el día siguiente de tu vida, ¿no? Y así lo estamos aprovechando nosotros. A la presó els espais comuns estan estrictament controlats i les rutines molt definides. L'ambient és molt allunyat del que seria una escola de formació professional. Malgrat tot, la reinserció dels presos fa un especial èmfasi en la formació. Tenim infinitat de cursos durant tot l'any referits a, des de a prevenció de riscos laborals, activitat pròpia del CIRE, tallers ocupacionals i específicament aquests. En total, el 2018 es van fer 1.799 activitats formatives. La formació a la presó és la via per a la reinserció social dels joves, però també és una manera de fer més curts els 1.000 dies que passen de mitjana tancats rere les portes. Amb la